A Castellolí, els alumnes de l'Escola de Teatre, Teatre Olí, avui fan l'única funció dels Pastorets que ja ha exhaurit entrades al Teatre La Brillante. A hores d'ara es deuen estar preparant per aquest espectacle que comença a 8:15, oi, Mireia? Bona tarda de nou. Suposo que ja ho deuen tenir tot a punt. Aquí veiem aquests dos dimonis. Bona tarda, Sergi. Sí, gairebé està tot a punt, es respiren moltes emocions. Ara veureu que per aquí hi ha corredisses, hi ha qui s'està acabant de maquillar, hi ha qui no troba part del vestuari. I és que és això, perquè estem a pocs minuts de que comenci aquesta estrena. Hola, dimonis. Hola. Mar i Ivan. Ivan, sí. Com ho porteu, això? Veiem que el text el teniu ja ben après, eh? Sí. Bueno, sí, sí. Portem més d'un mes estudiant i ja el sabem. Uns dimonis molt moderns que es discuteixen pel text que han de dir. Sí. Sí. Bueno, és bastant moderna, aquesta obra. Que és el primer cop que feu els Pastorets? No. Jo sí, perquè, bueno, no sé, no havia tingut altres oportunitats de fer-la. Fa il·lusió o què? Sí. A més, aneu superben maquillats. Sí, bueno. I ara què queda? Que us acabeu de vestir o ja és això? No. Jo porto una cosa aquí davant, una capa, la forca. Va, doncs acabar-se de vestir i molta sort. Vale, gràcies. Vinga, seguim per aquí perquè volem parlar també amb la directora artística. La tenim aquí acabant de maquillar. Hola, Maria. Hola, què tal? Com esteu? Quins nervis. Molts, molts nervis, perquè estem a punt d'obrir portes. Ja estem acabant de fer els últims maquillatges i posant el vestuari. I sí, sí, estem molt contents, a més a més. Tu ets la directora d'aquests Pastorets que es fan en una única funció avui, sí, i que porteu unes setmanes assajant en hores de classe de teatre. De classe de teatre, exacte, sí. Sí, a més, hem fet pocs assajos, molt poquets assajos, perquè, bueno, fem les classes de teatre, les aprofitem també per fer classe, i les hem aprofitat aquest any també per fer els Pastorets. I, bueno, estem amb molts nervis, ja. Són uns Pastorets que estan formats tots per nens, nenes, adolescents, i tot públic, actors i actrius joves. Sí, els que vam fer prèviament a la pandèmia, el 2018 i el 2019, sí que ho fèiem amb gent de diverses edats, teníem tant adults com nens com joves, i aquest any, bé, com també perquè per falta de temps també una mica, doncs hem decidit fer-ho tot amb alumnes de Teatre Olí, que és l'escola de teatre d'aquí Castellolí. I ara veiem que és un text modern, una adaptació, que és divertida. Sí, perquè durant els assajos hem anat descobrint cosetes, no? Per exemple, doncs, que el text era realment el text d'en Folpi Torres, hi ha trossos del text que són difícils d'aprendre, no? Llavors hem fet com petites adaptacions perquè així sigui més divertit. De cop i volta, ja faig un spoiler, però com que hem de començar d'aquí poc, ningú ho veurà. Per exemple, doncs, el Satanàs, hi ha un moment que para l'Àngel i li diu, escolta'm, no t'entenc, no? I llavors surt un altre Àngel i l'ajuda a traduir aquell text que és més feixuc, diguéssim. El públic ho gaudirà, eh? Sí, jo crec que sí. Sí, sí. Et deixo acabar de maquillar. Vinga, i seguim per aquí, que també tenim a la directora musical, a la Mireia. Hola, Mireia. Hola, bona tarda. Música en directe tenim en aquests Pastorets. Música en directe, sí, i tant. Sí, sí, tenim piano, tenim violoncel, tenim viola, bateria, baix elèctric, i bé, jo sóc l'encarregada, però els altres són alumnes de Teatre Olí, que s'han animat. Superbé. Doncs també et deixem aquí seguint fent, que queda poquet. Gràcies, Mireia. I per aquí tenim un àngel. Hola. Què fas d'àngel? Sí. Com és el teu personatge? No sé. Vas molt guapa vestida, eh? Molta purpurina. Gràcies. Veig. Gràcies. És el primer cop fent els Pastorets? És el segon cop. I que hi ha nervis o com et sents? Estic una mica nerviosa. Que venen els pares a veure't? Sí. Tens ganes? Moltes. Sí? Sí. Que abans de començar feu algun tipus de ritual, no sé, algun crit de guerra, alguna cosa en especial per sortir més força? No sé, de vegades sí, de vegades no. Ens quedarem a veure què feu aquesta vegada. Molta sort, eh? Per aquí qui més tenim? El rovelló, oi? Ho dic bé. Que estàs acabant de repassar el guió? Sí. I què, com és el teu guió? És feixuc? És fàcil? Te'l saps a memòria? Sí. Bueno, mica en mica anaves estudiant i t'anaves recordant. I, que, i quina és la part que t'agrada més, potser? Tens alguna part en especial de l'obra que prefereixis? Hi ha una part en la que menjo un entrepà. Ah, sí? Sí, més divertit. Ah, molt bé. Un entrepà. Genial. I per aquí? Qui més tenim? Un altre àngel? Sí, l'àngel Miquel. Molt guapa també vas. Gràcies. Què t'agrada del teu personatge? M'agrada com és. La seva... bueno, com és, en plan, no sé.
tot, el vestit i el maquillatge, és, no sé, m'agrada molt. Ve la família a veure, amics? Sí, ven amics i a família. Això sempre fa il·lusió, oi? Sí, sí. Molt bé. Doncs aquí, és que ja veieu, hi ha molta gent, anem entrant al camerino i cada cop costa més de moure's. Però ja és això, hola. Hola. Qui tenim per aquí, uns dimonis? Sí, jo sóc una fúria de l'infern. I que brigades que aneu, oi? Bueno, millor. Així no, no passes fred. I per aquí, hola. Hola. Jo també sóc una fúria de l'infern. Bueno, ja us veurem després, molta sort. I per aquí, per aquí. Ah, mira, per aquí tenim el Lluquet. Hola. Hola. Explica'ns el teu personatge. Bueno, el Lluquet és normalment un dels protagonistes. Aquesta obra hi ha quatre, per repartir-nos el text. Sempre va amb el Rovelló, que és el seu germà, i és com dels dos, el Lluquet és com el més forçut i més valent. Estàs content amb el personatge que t'ha tocat, eh? Sí. Que fa anys que fas teatre? Bueno, abans vivia a Escòcia, llavors allà també feia unes trascolars de teatre i els dos anys que he estat vivint aquí, doncs també he fet teatre, o sigui, uns quants anys. I ara abans de començar, que queden allò uns minuts, què queda per fer? Tu ja vas ja amb el vestuari de dalt a baix? Sí, però el meu germà té tres personatges, llavors ell s'ha d'anar canviant i jo sóc com l'encarregada d'ajudar-lo a canviar. Llavors estic com una mica estressada. Grau, porta això, no sé, saps si... Bueno, aquest estrès previ és normal, oi? I forma part de l'espectacle. Sempre, sempre, sempre és així. Però, o sigui, primer hi ha molts nervis, però quan surts i comences l'escena ja se'n va tot, sí. I doncs, molta merda, que es diu en aquest sector, oi? Que vagi molt i molt bé. Merci. I nosaltres? Potser ens quedem a veure'ls una estona, què et sembla? Sí? Mira, doncs... Ei, em diu que sí, va, que ens quedem una estona a veure els Pastorets de Castellolí, que estrenen a 7:45, i res, molt bones festes, molt bon Nadal, ens veiem aviat, que ja serà l'any que ve. Escolta, Mireia, doncs ja ens ho explicareu a la tornada de festes com ha anat aquesta obra. Bon Nadal, Mireia, i molta merda per tots els actors i actrius.